Molt bones a tots i benvinguts un dia més a Nintendo Hype, la comunitat catalana de Nintendo. Sóc el Rodo i avui us porto unes primeres impressions d'un joc que he estat provant últimament i que m'ha agradat bastant, que és aquest Breakers Collection que ens ha portat Qubit Entertainment o Qubit Entertainment a la Nintendo Switch. Té un preu de 19,99 i inclou dos jocs de l'any 96, com jo, i 98, que van sortir a la Neo Geo i als arcades habituals de l'època. És un joc de lluita, un joc de garrotades, un joc que ja veureu que no se'm dona gaire bé, la veritat. Però bueno, igualment tenia ganes de portar-vos una mica les primeres impressions, perquè m'està molant bastant, és un joc així arcade per jugar unes partidetes ràpides i que jo crec que us pot agradar bastant. Llavors, parlarem una miqueta del rendiment, parlarem una miqueta del so, parlarem una miqueta del gameplay i també doncs, dir-vos que si us molen aquest tipus de jocs no és el millor dins de tots els que hi ha, ja sabeu que els bons són els de Capcom, sobretot, i després doncs, tenim també aquí a Nintendo Switch jocs com el Mortal Kombat i més. Però bueno, veieu que el teniu disponible per a un o dos jugadors, així que es pot jugar a la mateixa consola diverses persones, es pot jugar tant en el mode televisor com en el mode de sobretaula com en el mode portàtil, tot i que els dos últims no us els recomano a menys que jugueu amb comandament. I a més estic jugant amb aquest comandament barato perquè no penso fer servir el bo, que és aquest d'aquí, el del Monster Hunter Rise Sunbreak edició especial, perquè és el típic joc de trencar comandaments, bàsicament. Ja veureu, el joc de típic de lluita, de combos, de fer anar molts botons alhora. Llavors, anem-lo a provar, perquè dins del propi joc se'ns inclouen dos jocs, per això el nom Collection. Dir-vos també que he estat revisant un vídeo que havia gravat abans i és possible que la capturadora en alguns moments doni una mica de lag, però això no té res a veure amb el joc. El joc funciona perfectament, el rendiment, és simplement que la capturadora doncs, no deu estar configurada del tot bé. Veieu que té llicència de Visco, que ha permès aquest port, i ara veureu de què va una miqueta, perquè el Breakers Collection inclou diverses coses a part dels jocs. Llavors, dir-vos, primer de tot, que només està disponible en anglès, però és un joc que no té gaire text. La veritat, l'únic text que té és quan perds una partida que els rivals se t'han enfoten, bàsicament. Llavors, veieu que podeu controlar el volum i tot del joc i del menú, que això ho baixarem perquè abans m'ha costat... he gravat el vídeo i després doncs, no l'he pogut fer servir. Es pot jugar en pantalla completa, en pantalla mitja i en pantalla del tipus 1. Jo jugaré amb el tipus 1, llavors es poden canviar els filtres també, això està molt bé. I llavors fins i tot pots canviar entre uns quants fons de dins el joc i també pots veure el move list, és a dir, que t'ensenyi els moviments que estàs fent. Veieu que té crossplay, que té invitacions per l'online i tot, està molt molt bé, llavors fins i tot pots editar els botons, d'acord? Extres, té bastantes cosetes, té una galeria, que ara veureu, té una galeria de fan art, té una galeria de promo art, té una galeria d'imatges de cada personatge que es van desbloquejant a mesura que completeu alguns desafiaments que hi ha, perdó, llestos. Llavors, tornem al menú, té més cosetes, a part d'això, d'extres, té, bueno, té els crèdits típics habituals, però és que també hi ha una cosa que no havia vist mai fins ara, que és una entrevista. És una entrevista amb l'Akiyama, que deu ser de Visco, aquest senyor. I a més la teniu en diversos idiomes, entre els quals, òbviament, no hi haurà el català, perquè no hi és mai, però bueno, també hi ha portuguès, anglès, i això que deu ser japonès. Llavors, està en tres idiomes. No hi ha més, però bueno, si us ve de gust fer una lectura així lleugereta, teniu aquí una mica d'explicació d'un dels treballadors de Visco. Segurament serà el director i l'estarem cagant aquí, però bueno. Llavors, té mode online, no l'he provat encara perquè tinc por que em fotin una pallissa, aniré a entrar a veure com funciona, bueno, fa connectar, no m'hi vull connectar, perquè és que ja sóc prou dolent amb el mode offline, imagineu-vos l'online això. Si algun dia us el compreu i voleu fer unes partides online amb mi, ho accepto, però no ens passem tampoc. Vaig a baixar una miqueta el volum perquè no em passin d'abans. I llavors, a Game Selection podeu triar entre el Breakers normal i corrent, l'original del 96, o el Revenge del 98. Jo el que he jugat més de moment és el Breakers normal i corrent del 96, però després provarem una miqueta el Revenge també. I funciona de la següent manera. Veieu que en el primer tenim tres modes, l'Arcade, el Versus i el Team Battle Mode, que deu ser doncs, de batalla en equips, que deus poder triar diversos lluitadors, no l'he provat encara. Jo de moment només he jugat a l'Arcade. El Versus deu ser doncs, que pots triar les normes que vols tu, pots jugar contra el personatge rival que tu vulguis i llavors fins i tot tenim aquí uns taulells de puntuació
Lo típic, jo ja vaig fer una partida, ara veureu que vaig ser el jugador A, que m'hauria de sortir per aquí, doncs es veu que es deuen haver esborrat la meva puntuació, així que ho haurem de tornar a fer. I bé, anem a provar ja el Breakers Collection, jo només he estat jugant amb un dels personatges, veureu que n'hi ha 8 en total i crec que en pots desbloquejar un altre, que és el boss final, jo m'atreviria a dir, i bueno, podeu triar la dificultat de l'1 al 8, jo em fico el normal 5, tot i que m'hauria de ficar el 4 perquè són bastant bons, i llavors la velocitat del temporitzador. D'acord, li donem a Start Game i aquí surt la pantalleta, veieu que ja s'ha ficat quadrada i bueno, la podíem ficar completa com heu vist al menú principal, però surten una miqueta els personatges per aquí i fan una miqueta d'intro, veieu que en total crec que són 8 i us ensenyen una miqueta aquí doncs, els moviments que tenen, les animacions, així fardant una miqueta d'animació i segurament s'està veient amb lag, que ho estic veient aquí a la pantalla, però bueno, esperem que això no afecti a l'experiència que tingueu veient el vídeo, perquè de veritat que el joc es veu molt bé i funciona molt bé. Llavors aquí us explico una mica els controls típics de... Si teniu un part arcade, hi ha gent que en té, jo no en tinc, jo jugaré amb el comandament i em triaré la rila. Llavors, fent servir els botons d'aquí de X, A, B, Y, podeu triar skins. Sí, tenen skins. Jo li donaré a la B i té una skin, ja ho veieu, i gratis. I de l'any 96. Llavors, si li doneu a pausa, teniu el move list aquí i podeu moure entre els diferents personatges que hi ha. Jo em fico... de fet aquí n'hi ha 10 de personatges, ara que ho miro, sí, igual en total són 10 doncs, i no 8, ja està bé. Llavors el move list, perquè veieu una mica els combos i els atacs que podeu fer amb cadascun dels lluitadors, que això està molt bé que ho hagin inclòs, bueno, jo crec que sempre s'inclou, però si a mitja partida dius, hòstia, com es feia aquella patada, doncs vas aquí, ho mires i ho pots fer. A l'online això no es deu poder fer, perquè estaria tota l'estona en pausa, però per l'online ja ho heu de portar una mica estudiat de casa. Llavors, anem a veure què tal, té una corba de dificultat bastant exponencial, al principi doncs és bastant senzilla, ja veureu que li fotrem una tunda com si rem aquest, i abans ho dic, ja m'ha enganxat. Però després, clar, arriba un moment que es tornen bons, òbviament, a falta de... A força de jugar es tornen bons els rivals, llavors crec que has de passar 6, has de fer 6 combats i arribes al boss final, que és complicadíssim. Jo no me'l vaig poder passar i vaig estar com un parell d'hores jugant, així que imagineu-vos. Llavors tens també els superatacs, que veieu que amb Pictes ha pres el patró de control, és fàcil. El que passa és que clar, és això, són 10 personatges diferents, cadascú amb uns moviments diferents, i te'ls has d'aprendre, però fora d'això és un joc que és bastant accessible dins del que són els jocs de lluita, és bastant accessible aquest, i no és gaire difícil, perquè si no jo ja us dic que no en tindria ni idea i encara se m'està donant decentment bé. Llavors veieu que cada personatge dels rivals té un fons diferent, que això també està molt xulo, i és il·limitat el joc, és a dir, és infinit, no te l'acabaràs, si et maten no et preocupis perquè pots donar-li a tornar a començar. I aquí de l'on posa Push Start, jo crec que bàsicament si tens un segon comandament o un, sí, un segon comandament encès a dins a la Switch, doncs deus poder jugar amb un amic, igual que passa al FIFA quan jugues en el mode offline, que en qualsevol moment de la partida pots anar a la selecció de comandaments i pots afegir un jugador més. Doncs aquí funcionarà exactament igual. I ara ens ha tocat el Piel, que veieu que té un restaurant italià i l'estem deixant en ridícul aquí davant del seu públic, i ara estic esperant que em faci la super, perquè són bastant previsibles al principi, però ja us dic que després, depèn del personatge que et toca, t'hi pots passar una bona estona i no te'l carregaràs. Així que bueno, veieu que cada personatge té una sèrie d'atacs característics. Aquest fa el gir aquest amb l'espasa traient roses i m'ha fotut una tunda fàcilment amb aquesta ronda. Ja ho veieu que de fàcil no en té gaire, encara que sigui intuïtiu i sigui senzill començar a jugar, que això és veritat, perquè en Pictes ha après una mica els patrons de moviment i els atacs, doncs ja veureu que podeu fer uns bons combos, però no és gens difícil, ai, no és gens fàcil, eh? A veure si li he encertat. Ara intentarem acabar amb un super, que això sempre està guapo, a veure si ho podem aconseguir. No, doncs mira, m'ha fet el super en el moment en què li feia jo i ara és probable que perdem, eh? A veure... Calla, mira, amb la patada baixa hem guanyat. Doncs hem guanyat 2 combatents aquí, ara anirem a provar el Breakers i Ultimate i ja veureu
No, Breaker Revenge i Ultimate és el Super Smash, per favor, Rodo. A veure, anem al menú principal perquè és més del mateix, és el mode arcade. I al Breaker's Revenge tenim coseta extra, veureu de què us parlo. Només cal anar aquí i apretar la A i teniu ja el segon joc. Aquí tenim mode d'entrenament. Mode d'entrenament que està bastant bé. I llavors el mode online que també hi és, el mode versus i el mode de batalla per equips. Així que tenim una miqueta de coses. Anem a provar el mode de batalla per equips. Pots fer el mode de batalla arcade i suposo que el versus serà amb una altra persona a la mateixa consola. Ens ficarem en el mode arcade i ara veurem com funciona, perquè jo crec que t'has de triar un parell de lluitadors i triarem alguns que no haguem jugat. Abans en teníem 10, al Breakers, i aquí anem a veure quants n'hi ha. Mira, fins i tot pots ficar-te un equip de 3. Bueno, ficarem de 2. I aquí n'hi ha... Sí, n'hi ha 10 exactament igual. Llavors, no us volia fer spoiler, però veieu que aquest personatge d'aquí baix, el Baihu, doncs és el boss final. No us explicaré una mica la història, però jo què sé, triarem el Daolong i la tia, ja està. I a més, tenim els colors i tot, que ens els tria automàticament. Veieu que el joc serà el mateix, mira, fins i tot l'escenari és igual, tot i que aquest cop és França. Triggered, és França això, abans era Itàlia, trobo que sí, que... Bueno, deuen veure Europa tota igual, els japonesos que van crear el joc. Bueno, doncs anem a veure què tal funciona el Daolong. I no sé si es pot canviar de personatge, no... Suposo que t'has d'esperar a aquest derrotin i després es canvia automàticament. Així que, bueno, suposo que també està bé això. Aquest no m'acaba de molar, però bueno, veig que no és difícil de fer anar el Daolong. No sé la super que té, anem a veure com es fa. Primer de trobar quina, jo crec que és aquest, el Daolong, m'atreviria a dir, sí. Super Moves. Bueno, més o menys veig que és igual que el de la Rila, així que el farem, a veure si ens surt. A veure... Sí, mira, fa un kamehame amb una serp allí, està molt guapo això, eh? Doncs ja ho veieu, Breakers Collection per a Nintendo Switch, 19,99. Gràficament té el pixel art habitual de l'època, atemporal diria jo, és un pixel art que a mi m'agrada molt, no és dels millors, òbviament, perquè doncs, tenim obres d'art de píxel que són una currada, sense més lluny, l'Eastward, que va sortir el 21 o el 22, jo crec que va sortir el 21. Doncs l'Eastward és una fantasia amb pixel art, hi ha molts jocs que són l'hòstia de pixel art, però aquest doncs, no està mal, és el típic pixel art atemporal, però l'important és el gameplay aquí, en aquest cas doncs, tenim un gameplay que és molt intuïtiu, és molt senzill d'accedir, i ara anirem a veure un segon la Super. Vale, quan són d'aquests de pujar així, a mi això no m'acaba de molar, però bueno, a veure... Bueno, m'he guanyat. Llavors, és un pixel art xulo, teniu gràficament, doncs, ja ho hem dit, que el pixel art està guapo, de so, doncs, què voleu que us digui? Un so habitual de 8 bits, no, no és res de l'altre món, però acompanya els combats i està molt guapo. Llavors, Breakers Collection és un joc que, si sou fans dels jocs de garrotades, us agradarà. No és dels millors, però és fàcil de començar a jugar, és accessible i llavors, doncs, si dieu, doncs mira, em molaria entrar al món dels jocs de lluita, però l'Street Fighter el trobo massa difícil o el Mortal Kombat el trobo massa difícil o el que sigui, proveu Breakers Collection i ja veureu que us molarà bastant. 19,99, dos jocs, jo ja hi porto jugades unes 5 o 6 hores, ara ho mirarem perquè més o menys sí, porto aquí unes 5-6 hores, així que crec que val bastant la pena pel que pagues. I si no vau tindre ocasió de jugar-hi l'any 96, l'any 98, quan va sortir a les arcade, doncs podeu provar-lo ara per la Nintendo Switch perquè el port que ha fet Cubite Entertainment doncs està bastant, bastant bé. Hi ha alguna vegada, que això també ho he de dir, algun error de rendiment i és que a vegades et queda blocat el lluitador segons el moviment que facis, però igual que va passar al... Quin joc era? Gunryu es deia? Sí, el Gunryu 2. Al cap d'unes setmanes van treure un pagot que va millorar moltíssim el rendiment. Llavors, és probable que gaudís una mica de lag al vídeo, però això és causa de la capturadora, no n'hi ha gens. Ja us dic jo que respon perfectament al control i als botons que apreteu. I jo crec que us pot molar. Així que bé, aquestes han estat les primeres impressions del Breakers Collection, Breakers 1 i Breakers Revenge. I espero que us hagi agradat el vídeo. Moltes gràcies i ens veiem al següent. Fins la pròxima, Nintendo Hypers!